Bon dia. Si l'hotel Maricel de Calvià, on ens trobem en aquests moments, ofereix un menú de 49 euros sense les begudes incloses. Un menú tancat que consta de 3 plats més postres i que combina la cuina més moderna amb els plats tradicionals de Nadal, com és la sopa de Nadal i la porcella confitada. Però avui aquí el major luxe no és només el gastronòmic, sinó el fet de poder dinar a l'exterior amb aquesta temperatura boníssima i amb aquestes vistes espectaculars a la mà. Avui 25 persones celebren aquí el dia de Nadal. La majoria d'ells són estrangers que han vingut a passar les festes de Nadal aquí a Mallorca. Aquest establiment hoteler en aquests moments té un 80% d'ocupació hotelera, un 10% més, ens diuen, respecte de l'any passat. La mayoría de los clientes que tenemos, tanto hoy como en el resto de las fechas navideñas, son clientes extranjeros, gente que viene aquí a pasar una semana. Y bueno, viene con la familia, 2, 3, 4 personas, y desde el 23 de diciembre hasta final de año están en el hotel. Aquest hotel, com molts d'altres de les Balears, ofereixen per aquests dies menús tancats, això sí, amb preus que no estan a l'alçada de totes les butxaques.